Hi havia una vegada un petit poble anomenat Sant Llorenç des Cardassar, un poble on les festes no són només dies assenyalats al calendari, són moments que queden per sempre. Per això, molts deien que Sant Llorenç era el vertader país de mai més, perquè quan arribaven les festes tothom tornava a sentir-se un poc més jove. I entre tots els habitants n'hi havia un que representava aquest esperit millor que ningú. Diuen que mai no va voler créixer del tot. I aquest jove no és altre que en Sebaspan. I jo una pana. En Sebaspan no sabia volar, però tenia un do encara més extraordinari. Sempre sabia com reunir els seus amics. Però els anys havien passat. Els nins perduts ja no eren aquells nins que corrien sense preocupacions. Ara tenien feina, família, obligacions i noves aventures. Però no hi ha conte sense un malvat, i aquesta història no n'era cap excepció. El capità Esgrella feia anys que observava Sant Llorenç. No en tenia tanta alegria, tanta música i tantes rialles, i va decidir que si ell no podia gaudir de les festes, ningú més ho faria. Però necessitava ajuda. La bibliotecària, capaç de fer callar tot el poble en només un xxxt, en Jairo, el terror dels paperins. Diuen que encara no ha acabat una festa i ja s'està pensant com la deixarà ben neta. I les cafeteres xafarderes, una arma que tots els llorençins coneixen. Ho sabien tot abans que ningú. Diu una antiga llegenda que quan les festes de Sant Llorenç estan en perill, sempre apareix ella, na genteta. Per això, el primer que va fer el capità Esgrella fou capturar-la i robar-li el seu poder, les bombolles màgiques. En tota la tripulació reunida, el capità va començar a borrar les festes, una activitat darrere l'altra, i mentre desapareixien també s'apagava l'alegria del poble. Sant Llorenç ja no semblava el país de mai més, només hi quedava el silenci. Però les llegendes mai acaben així, perquè les festes no viuen ni dins un programa ni dins una plaça, viuen dins la gent. I així començà la recerca d'en Sebaspan, perquè per salvar les festes primer havia de tornar a reunir els seus amics. Na Marta de Can Caramany va entendre que el millor regal de la vida era veure créixer la seva pròpia família. Na Amàlia Vallaca, responsable de dia i no tant de nit, va descobrir que el món era massa gran per quedar-se a casa. Nasson de Sa Polo va deixar les nits de festa enrere i va trobar en cada pedalada una nova aventura. Na Juli de Sa Cova va trobar el seu lloc entre animals, natura i les ganes de viure com sempre. Na Roser d'Oreta pot conèixer totes les lleis, però encara no n'ha trobat cap que li prohibeixi sortir de festa. I na Antònia de Sa Coma encara no ha trobat el seu camí, però ja ha après que aquest també forma part de l'aventura. I així, després de tants anys i de tants camins diferents, els nins perduts tornaren a estar junts, perquè els anys poden passar, les vides poden canviar, però els nins perduts sempre troben el camí de tornada. I ara que tornaven a estar junts, només les faltava una cosa, trobar una genteta. Però no seria tan fàcil. Mentre el capità Esgrella celebrava la seva victòria, els nins perduts ja preparaven el rescat. I quan finalment la varen trobar, només quedava una cosa per fer, alliberar-la. Quan arribaren a la plaça, ella va somriure i, utilitzant els seus poders, centenars de bombolles començaren a omplir la plaça. Cada bombolla amagava un record, i amb els seus records, Sant Llorenç tornava a aparèixer al país de mai més. I fins i tot el capità Esgrella va comprendre una cosa que havia oblidat, que créixer no és deixar enrere els amics ni les tradicions, perquè el vertader país de mai més no és un lloc on ningú creix, és un lloc on mai es perd la il·lusió, és el lloc on cada agost mos retrobam. Diuen que encara avui, quan arriben les festes de Sant Llorenç, si mireu bé entre la gent, encara hi veureu en Sebaspan i els seus nins perduts, i una petita llum verda volant damunt la plaça. Perquè hi ha pobles que no necessiten màgia, només necessiten gent que mai deixi de fer-los viure. Gràcies granots i sopes per mantenir viva aquesta il·lusió i, sobretot, per fer poble. I per què no?